A quarts de nou del matí, l'entrada de l'escola d'infantil i primària Collaso i Gil al districte de Ciutat Vella ja estava plena vessat de nens i nenes que s'esperaven per entrar-hi i començar el primer dia de col·le. Després de tres mesos de vacances, han acumulat moltes il·lusions i fins i tot nervis per tornar a les aules. S'han aixecat els primers avui. Quan han sonat el despertador ja estaven corrents, ja estan molt bé. Con moltes ganes d'anar amb la motxilla nova, la roba, tot. I ganes de veure els nens i les professores i estudiar una altra vegada. Hoy el primer dia, cortes de pelos i de la motxilla nueva, ahí de la... Esta de la nuevo, esa enviado de la Pakistán. Aquest any han començat el curs a Barcelona més de 251.000 alumnes entre educació infantil, primària, ESO, batxillerat, formació professional i educació especial. Una xifra que suposa un augment de més de 4.000 alumnes respecte al curs anterior. La setmana que viene de 9 a 12 i media i de 3 a 4 i media. D'aquests, un 11,8% són estrangers. Per això, a les escoles com aquesta del Raval, les aules d'acollida són bàsiques perquè els alumnes s'adaptin ràpidament a les activitats que comencen des del primer dia. Treballem molt les festes tradicionals catalanes perquè, clar, són nanos que ja saps que venen de diferents cultures. Tenim entre el 85 i el 92% d'alumnes immigrants, depèn del moment. L'any passat teníem 27 països de procedència diferent i idiomes diferents, 17. Diga, ja sí. I si tornen els alumnes, també ho fan els docents. Els centres públics de la ciutat, gestionats des del Consorci d'Educació, han obert les portes amb més de 8.000 professionals, 119 més que l'any passat.